A mi l'Excel m'agrada, no? Jo quan obro l'Excel, no, i veig totes les quadrícules i dius, va, comencem bé, no? T'agrada, no?, controlar també l'economia domèstica perquè és la teva, no? Però no és el mateix un tiquet de 25 euros que una factura de 25.000 euros, mil vegades més, com són les que tenim per les festes majors. Estem manegant un pressupost important, estem en un ajuntament, en un districte potent. Mantenir el control d'una cosa potent a mi em diverteix i m'agrada. Que ho has de fer, jo crec que amb empatia, en posar-te la situació en la pell de l'altre, en entendre les circumstàncies. Treballem en equip, jo crec que diuen allò, no? De que si vols arribar abans, vés-hi sol, però si vols arribar més lluny, vés-hi amb equip, no?